Hola! Avui volem parlar dels nostres llocs preferits de Catalunya i ho farem parlant a poc. Som-hi? Som-hi? Bé, doncs ara que hem trobat un lloc tranquil, aquí al bosc, a l'ombra, que fa molt sol avui, quins són els teus llocs preferits de Catalunya? La veritat és que, tot i que hem visitat molts llocs diferents de Catalunya amb el Joan, encara no l'hem visitat del tot. Ens falten unes quantes zones. Però dels llocs que he visitat, potser de les ciutats grans, a mi la que més m'agrada és Girona. A mi també. O Reus. No, s'ha de dir que, clar, en el meu cas, que gairebé sóc barceloní, a vegades quan tens una cosa molt a prop, no l'aprecies, però Barcelona és una ciutat molt bonica. Sí, però tot i això m'agrada molt més Reus o Girona per la seva arquitectura i les coses que pots visitar-hi. Sí, o sigui, Reus, com havia mencionat la Sílvia, que no s'enfadin els de Tarragona. Tarragona també és una ciutat molt bonica, però Reus té molt encant perquè té aquesta arquitectura modernista, no? Del 1900 i alguna cosa, a principis de segle, i és molt bonica. El modernisme, no sé si el coneixeu, però té molts motius florals, està molt ambientat en la natura i la decoració és preciosa. Sí. Pel que fa a ciutats mitjanes, més petitones... Però s'ha de dir que Reus també té un ambient. O sigui, aquells carrers del barri centre que són comercials, peatonals, tenen alguna cosa, No és només l'arquitectura, també a vegades, no? Es respira com vida, no? Amb aquelles terrasses, aquelles places. Sí. Sí, la veritat és que sí. Si parlem ara de ciutats mitjanes, no tan grans, per mi la més bonica és Montblanc, que té una muralla i una llegenda de Sant Jordi relacionada i és una ciutat, poble, no? És una ciutat petitona o un poble gran. Capital de comarca. Capital de comarca, de la Conca de Barberà, que recomano molt visitar perquè ho tenen molt ben cuidat, molt ben restaurat i és molt bonic de veure. Sí, Montblanc és molt bonic. També és veritat que en un moment ja us ho heu acabat. És una ciutat petitona, sí. Sí. Un altre lloc on vam anar i que també em va agradar molt va ser Tortosa. És que clar... No, Tortosa és molt bonic. Tenen la catedral a mitges des de fa... Des que la van fer. Des que la van fer, no la van acabar. Però és molt bonic i amb el riu Ebre, per allà, que aquí a Catalunya, bé, més cap al nord no estem acostumats a rius tan grossos, no? I l'Ebre és preciós. Amposta també té el seu encant amb l'Ebre. Té un pont espectacular. Abans, quan deies quines zones de Catalunya ens falten, perquè la gent sàpiga les nostres mancances, quines serien? Jo diria que l'Alt Pirineu, tota la zona... la part de Lleida, del Pirineu. Només hem estat al Pallars... Jussà, però ens falta el Pallars Sobirà, l'Alta Ribagorça i la Vall d'Aran. Sí. I també tota la zona del Priorat. Sí, al Priorat no hi hem estat. O sigui, el nostre límit seria l'Alt Penedès, potser. Així com més. I la zona de Tarragona i Reus, que ja hem comentat. Però sí, i després ja cap a l'Ebre, com si diguéssim, des de Tortosa, que sí que hi hem estat, cap amunt, una mica. Direcció Lleida. Montblanc ho coneixem, però
Ni les- Móra d'Ebre, per exemple. Les Garrigues, tampoc. No, ens falta... Sí, Sí, també una zona a vegades una mica oblidada. sí, hi hem d'anar, Sí. En canvi, la zona de Girona Sí. la coneixem molt bé. Ara, la Sílvia deia petites ciutats. Olot no és una petita ciutat, jo crec que ja és... A veure, si sou nord-americans o xinesos, direu que són poblets. Però pel volum de Catalunya, Olot també té el seu toc modernista i té molt encant, perquè la Garrotxa és molt bonic, hi ha els volcans, la Fageda... La Vall d'en Bas. Sí, També tot aquell verd. Castellfollit de la Roca. Sí, tota aquesta zona també és molt bonica. Com ha dit el Joan, en aquesta zona hi ha unes fagedes i les fagedes jo les trobo precioses. Tant a la tardor, que és quan la gent les sol anar a veure, com també a la primavera, que tenen aquell verd que despunta, que és preciós. Així de natura, no? Ja deixant una mica de banda... Després tornarem als poblets, però deixant una mica de banda la zona urbanitzada, què t'agrada? Doncs a mi m'agrada molt anar a visitar llacs de muntanya i podeu anar a visitar qualsevol llac de muntanya, que serà preciós segur, però n'hi ha uns que estan molt bé, que hi podeu anar en família, que són els llacs de la Pera. I crec que fer una excursió a l'estiu, anar a visitar un llac, fer un pícnic, no? Agafar un entrepà i la motxilla... Truita de patates. Truita de patates. És un pla fantàstic per fer un cap de setmana a l'estiu. I si no voleu caminar a Banyoles, hi ha l'estany de Banyoles, que és molt gros, és molt bonic, té una platja pública i una privada, però si no voleu pagar, podeu anar a la pública, es podeu banyar, que als llacs de muntanya no us podeu banyar. O sigui que també és un bon pla. I Banyoles és molt bonic i s'hi menja molt bé. Sí. A tot arreu s'hi menja molt bé. Sí. Hem parlat de molts llocs, ja. Jo, així de natura, potser sense donar tanta importància als llacs, sí que hi ha una excursió que m'encanta, que sempre en parlo, que és anar des de Vallter 2000, que és una estació d'esquí, fins a Núria, que Núria és un lloc preciós. També us recomanem molt anar a la Vall de Núria, tot això està al Ripollès. Doncs anar caminant és una excursió llarga, jo la dividiria en 2 o 3 dies, hi ha refugis, o sigui que és molt bonica. Hi ha marmotes. Clar, l'hivern no. És una excursió també per fer a l'estiu. Sí, a l'estiu millor. Doncs, Joan, en qualsevol d'aquests llocs que hem dit, podríem fer-hi les nostres classes de català. Sí. Ara que ho dius, és que seria meravellós. O sigui, clar, les nostres classes, les classes que comencem aquest abril en grup, les classes particulars les podeu contractar sempre. Però ara aquest abril començaran les classes particulars més tradicionals i les classes de conversa, o sigui, les sessions de conversa. Comencem aquest abril i, clar, és que t'imagines estar, jo què sé, al refugi de Coma de Vaca. Treus el mòbil, no sé si hi ha cobertura, però esperem que sí. Treus el mòbil i et poses a fer una classe. Ai, quin relax. Sí. Amb això us volem dir que podeu aprendre català sigueu on sigueu. I és tan senzill com entrar a la pàgina web i contractar la classe que millor us vagi amb els vostres interessos, com ara les classes en grup, les sessions de conversa, o si no voleu fer classes en grup, també podríeu fer classes particulars. Sí. Però a partir de l'abril comencem les de grup. Sí, entreu a classes.easycatalan.org i ja trobareu tots els horaris, tota l'oferta, o sigui que ja no teniu excusa. I escolta, estàvem parlant de llocs naturals i mentre fèiem aquest anunci
He pensat en la Costa Brava, Oh, home, sí. els camins de ronda. Sí, potser no són els meus preferits, perquè normalment la gent els fa a l'estiu, fa molta calor i hi ha molt poques ombres. I jo no sóc gaire de banyar-me. Llavors, Ombres n'hi ha. Depèn. és un lloc molt bonic, però jo hi aniria a l'hivern. O a la primavera o a la tardor, primavera, que també fa prou bo perquè no passis fred, però és preciós. O sigui, són uns camins que segueixen la costa. Jo recomano la part de la Costa Brava perquè, clar, hi ha aquestes muntanyes, aquests penya-segats, com si diguéssim, i és molt bonic. Si teniu calor, podeu baixar a una cala i banyar-vos. I tota aquella zona, parlant ara ja més de poblets, no? Calella de Palafrugell, Pals, jo què sé, Peratallada més a l'interior, Monells... No sé, ara ens n'oblidarem molts, però aquests poblets així més xics... Tots aquests poblets són del Baix Empordà i la veritat és que tota la zona és molt bonica, sigui La de d'arquitectura... l'Alt Empordà no la coneixem tant. No, no tant. Hem anat alguns cops al Cap de Creus, però no a visitar poblets d'interior. Sí, Empúries, perquè hi ha les runes gregues, romanes. Romanes, diria. I això, però sí, no... Figueres... No m'agrada gaire. Que no s'enfadin els de Figueres. Per mi, un poblet que no és al Baix Empordà, sinó que és a Osona, i que és molt bonic, és Rupit. Sé que és un poblet molt turístic, que ha agafat molta anomenada i hi va molta gent, però crec que és bonic de visitar perquè té un pont penjant, les cases estan molt ben acabades, és gairebé com un poblet de postal. De fet, jo crec que Rupit i aquests pobles que dèiem ara del Baix Empordà, bé, al Baix Empordà hi ha l'encant aquest mariner, però també els que són més interiors són com medievals, no? Una mica. És aquest estil en pedra, molt característic d'aquí. Sí. Sí. Què ens falta? Tu ets del Berguedà. A mi m'encanta el Berguedà, però és perquè sóc del Berguedà. No sé si us agradaria, però el Berguedà és una comarca molt gran, molt àmplia, en què els paisatges canvien molt del Baix Berguedà a l'Alt Berguedà. És curiós, això. Són dues comarques diferents. Sí. Això també passa al Baix Llobregat. Si segueixes l'eix del Llobregat, és curiós com el riu separa. Jo crec que al Bages no ho conec tant, però de Manresa cap avall i de Manresa cap amunt també deuen ser... També és diferent. Per això hi ha aquesta reivindicació a la zona de Montserrat. Montserrat, visita obligada. És un massís preciós. Que volen constituir la comarca del Montserratí. Però de Barcelona ens falten moltes coses encara. No hem parlat de Vilanova i la Geltrú, de Sitges, de Vilafranca, del Penedès, però havíem de parlar de tot arreu o dels nostres llocs preferits? No, però jo és per fer-te memòria. Jo, els meus llocs preferits, ja els he dit. Si vols, un altre dia podem parlar de tot Catalunya i anem anomenant les comarques, les capitals i les coses... Em faràs un examen, que sé que tu les saps totes? Si vols, sí. D'acord, un altre dia em fas examen. Apuntat. I de Lleida? De Lleida us recomano molt visitar la Seu Vella, de la capital de Lleida. És molt bonica. I... Poca cosa més, o què? I vam anar a Balaguer, que és una ciutat on té una muralla espectacular, també. I un poblet més al nord de Balaguer, que també forma part de la comarca de la Noguera, que és Àger. Et va agradar? Em va encantar. Ah, sí? Però no tenia res d'especial, no? Però a mi em va agradar molt. Va ser per la companyia. Sí, el Balaguer a mi em va agradar molt perquè el Segre és un riu aurífer, que vol dir que porta or, amb les quantitats molt petites. I van fer un taller, i van buscar or al riu, i va ser divertit. Bé,
Ho anem deixant aquí? Sí, Segur que ens hem deixat algun lloc... molts llocs bonics. No volia dir això. També algun lloc que ens agrada i que ara ens hem quedat així com amb les ganes. Si hi pensem, us el posarem als comentaris i vosaltres, sí, ens hem deixat llocs, evidentment que ens n'hem deixat, però si algun us ha indignat, també. Defenseu la vostra comarca. Bé, Doncs apa. que vagi tot molt bé i ens Que vagi veiem bé. al pròxim. Adéu!